Hola, benvinguts. Avui anem al teatre de Julià. Avui anem a contar els tres porquets. Hi havia una vegada tres porquets que vivien en el bosc. Orella tallada, què fas tu en este conte? És que jo també vull que hi en este conte. Este conte és de tres porquets. Vés-te'n al teu vaixell. Fora d'ací, colla de payuso. Bueno, ara sí. Hi havia una vegada tres porquets que vivien en el bosc i vivien feliços hasta que un dia un llop va començar a molestar-los. Així que van decidir construir una casa per a cadascun, per evitar que ens atrapés el llop. Jo faré una casa de palla. Així n'acabaré més pront i podré anar a jugar. Pues jo faré una casa de fusta i aixina també acabaré pronter i podrem anar a jugar. I Marc, que era el més major, va dir: jo faré una casa de rajols que serà més forta i no podrà entrar el llop. I no podrà entrar el llop. I una volta ja havien acabat les seues cases, estaven tan tranquils en el bosc jugant, però de repent va aparèixer el llop, que se'l volia menjar. I se'n va anar cada un a la seva casa. I el llop va arribar primer a la casa de Pol, que era la casa de palla. Toc, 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 toc. Qui és? Soc el llop. Obriu-me, que tinc molta fam. D'això res. Com que no? Obri-me seguida. De què res? Pues bufaré i bufaré i la casa tiraré. I entonces Pol se'n va anar corregents a la casa del seu germanet, que era la casa de fusta. Obri-me, Àlex, que ve el joc! Però què passa? Obri'm, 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 obri'm! ¿Por qué? ¡Obriu-me la porta, que tinc molta fam! Va dir el llop. Toc, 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 obriu-me! D'això res. Pues bufaré i bufaré i la casa tiraré. No cau esta casa, vaig a bufar-me fort. Vaig a tornar a bufar. No cau! Vaig a bufar lo més fort que puga. Ah, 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 ah. Esta casa està feta de... rellons! I no cau! Esta casa és realment forta. Vaig a pujar per la xumenera i així pillaré els porquets desprevinguts. I mentre el llop volia tirar-se per la xumenera, Marc, que era el porquet més listo de tots, va encendre una caldera plena d'aigua bullint. Molt bé, Marc, esta aigua, ara com si estira el llop per la xumenera, es cremarà la cua. I el llop es va tirar per la xumenera i... i el llop es va cremar la cua i se'n va anar de casa de Marc i mai més va tornar.
que els tres porquets van viure feliços en la casa de Marc. Conte, contat, i ja sabeu. I ja sabeu. Si les coses voleu fer bé, sense pressa, les heu de fer. Adeu. Adeu.